Hola, amigues i amiguetes. Un altre dia tenim ací un altre conte de la biblioteca. El conte que tenim avui és d'una col·leccioneta sobre les emocions. L'emoció d'avui és l'assertivitat. I el títol del conte és Aprendre a dir que no. El nostre personatge és un xiquet que li diuen Xavier. Mireu, ací tenim a Xavier. Era l'aniversari de Xavier. Mentre esperava, es mirava l'estuig que li acabaven de regalar els pares. «Xavier, avui t'he posat croissant amb xocolata per berenar», va dir-li la mare. «Que bé! Puc endur-me l'estuig al col·le encara que li falte la goma?» va respondre Xavier. A l'hora de berenar, uns amics de la classe van veure el croissant amb xocolata d'en Xavier i va demanar de canviar-li'l pel seu entrepà. D'acord, va dir en Xavier poc convençut, si ho vols, i es va quedar-se el croissant amb xocolata que tant li agradava. Al cap d'uns dies estaven triant equip al pati per jugar a futbol. «Jo no vull ser porter», va dir Xavier. «Que no sé». «Doncs t'ha tocat», va respondre un del seu equip. «Vaja», va dir en Xavier, poc convençut. Crec que a en Xavier no li agradava molt ser porter. En acabar al pati, els seus companys de l'equip estaven ben enfadats perquè li havien fet un muntó de gols. A la vesprada, Xavier estava trist. Mirava un anunci a la tele on un xiquet menjava avellanes i es convertia en superheroi. Al llit recordava els gols que li havien marcat i s'enrabiava pensant que ell no volia ser el porter. L'endemà al matí va preguntar a la mare: «Tens avellanes?» I la mare li va donar una bossa, que es va guardar a la butxaca. «Tinc la goma que faltava a l'estuig», li va dir al seu pare. Era una goma molt xula, grossa, blava i verda i duia el seu nom. Mireu que content s'ha posat Xavier en veure la goma tan bonica. A la classe va ensenyar la goma als companys i companyes de la taula. «Que guai!», va dir la Sandra. «Me la regales?», li va demanar Jordi. I què penseu que va dir Xavier? Xavier va pensar: «No, no, no i no». Llavors, ho va pensar, però no ho va dir. Xavier va recordar l'anunci de la tele. Va posar la mà a la butxaca i va treure les avellanes. Va obrir la bossa, se'n va menjar un parell i es va mirar al Jordi i li va dir, amablement, però li va dir: «Home, m'han regalat l'estuig pel meu aniversari. Em sap greu, però no te dono la goma». En Xavier menjava més avellanes, mentre la Sandra se'l mirava sorpresa. En Xavier va guardar la goma nova a l'estuig nou. Es va posar l'estuig a la motxilla mentre la Sandra el seguia mirant. I va pensar la Sandra: «Aquest és el meu superheroi». Mentre Xavier la convidava a menjar avellanes i així és com Xavier va aprendre a dir amablement, però a dir que no quan algo no li pareixia bé. I conte contat, per la finestra se n'ha anat. Adeu.